Pessebre. Fer el pessebre ho entenc com un art popular d'origen religiós. Un art. Per tant, ens estem referint a alguna cosa que va lligada a l'expressió d'emocions. L'art no vol reproduir la realitat. L'art vol transmetre una visió de la realitat, vol transmetre unes emocions, uns sentiments lligats al primer terç del segle XX, al primer terç del segle XX. I resulta que hi havia una disputa molt interessant sobre com havia de ser el pessebre, si el pessebre havia de ser de caràcter històric, bíblic, evitant la més petita nota d'anacronisme, o si el pessebre podia representar paisatges nostres. Hi havia unes batudes interessants. Però no només sobre això. Aquells anys eren temps de discussió i debat sobre quin era el paper que havia de tenir l'art religiós. Una exposició d'art religiós modern l'any 1925 a la Sala Parés, una conferència del dibuixant Joaquim Renart pronunciada l'any 1928 als Amics de l'Any Litúrgic i un pessebre promogut pel FAT l'any 1931 en el que s'apostava per noves formes de fer el pessebre l'any 1931. Són alguns exemples que denoten un debat obert en la societat barcelonina d'aquells temps al voltant de com calia expressar artísticament el fet religiós i, per tant, el pessebre. O sigui que aquesta dialèctica que tenim de dir, bueno, el pessebre ha de ser una cosa estàtica o ha de ser una cosa que pugui ser dinàmica i que pugui evolucionar amb el temps, no és una cosa d'ara, és una cosa que en aquell moment ja s'ho plantejaven la gent que es movia per aquí a Barcelona. Estem parlant que l'Associació de Barcelona es va refundar l'any 1921, per tant estem parlant d'aquell nucli de gent que estava pensant ja quin paper havia de tenir el pessebre, però no només el pessebre. Si vaig llegir el manuscrit de la conferència sobre art religiós modern del Joaquim Renart i em tronxava de riure de com definia l'art religiós que ell veia i com ell creia que havia d'evolucionar l'art religiós. Era molt interessant. Per tant, no era només sobre el pessebre, sinó de quina manera ens expressem des d'un punt de vista religiós. Joaquim Renart remarcava la necessitat que el pessebre fos per sobre de tot emotiu i especialment quan es fa de caire artístic, especialment aquests dos des de la neutralitat. I no hi ha neutralitat, o sigui, tot el que fem té uns valors, unes creences, unes tradicions al darrere, tot, fem el que fem, el que sigui. Per tant, no fem res des de la neutralitat. Si deixes de cantar Nadales però cantes o poses altres músiques, a darrere d'aquestes músiques també hi ha uns valors i també hi ha una manera de veure el món i també hi ha una tradició aquí darrere que també estàs transmetent. No fem el pessebre però fem...